Teva ànima bessona té dona i fills. Quina és la manera més rara que t'han deixat mai? L'amor és l'amor. Jo recordo uns brams. De buscar proves a la vida. Però És un, està tot. són 5. Què us passa? Lleig Deixat. i deixat i brut. Hola, xutxets! Vale, avui vam decidir que portaríem les tres un cas d'infidelitats, perquè tenim moltes ganes de comentar marro. Nosaltres tres fa molt de temps que no tenim cap tipus de marro per comentar entre nosaltres, per tant venim a comentar marros d'altres persones sobre infidelitats, vale? Tot anirà entorn a aquest gran tema que ens agrada molt. Clar, al final Ens és tot encanta. per aprofitar i parlar d'infidelitats i donar la nostra opinió crítica. Jo puc començar? Doncs vinga. Doncs va. Ens remuntem a l'any 2019, si no m'equivoco. No sé si coneixeu la influencer Violeta Mangriñán. És una noia que va començar a Mujeres y Hombres i viceversa. Un lloc perquè no et siguin infidel. Clar. També és O veritat. sigui, la cosa és que jo no vinc per res a criticar aquesta noia, vale? Simplement vull que ens posem en el cas de l'altre. Sí. Surt de Mujeres y Hombres amb en Julen, vale? Que és la seva parella. Total, a la Violeta li proposen anar a Supervivientes i a Supervivientes es troba amb un altre noi que també ve de Mujeres y Hombres i viceversa, Itàlia, que és un model superguapo, fantàstic, tot, argentí, italià, i es diu Fabio. Quina barreja, Total. Argentí, italià, em semblen com els més infidels. Bueno, seguim amb aquesta. Tal que arriba a la illa i s'enamoren. Com us quedeu vosaltres si sou en Julen i des de casa vostra, o sigui, esteu en el programa encara Mujeres y Hombres i viceversa i us posen en directe com la teva parella t'està sent infidel i com la teva parella, tu estàs des de casa veient com la teva parella s'enamora d'un altre. Però Una mica sí, no? he de dir que El va deixar en directe. el va deixar abans de Bueno, que li fos infidel. Vull dir, no li va Clar, ser Però infidel. el va deixar per la tele. sí. El va deixar i després va estar la resta del programa full enamorada i follant i de tot amb l'altre. Quina és la manera més rara que t'han deixat mai? Doncs m'han deixat en directe per la tele. Uah, em sembla terrible. O sigui, de veritat... Mira, l'única cosa bona que pots treure d'aquí és que almenys no és una infidelitat d'amagatotis, diguéssim. No. Vull dir que veure-ho ho ha vist tothom. Però clar, el pobre noi, la família, allò que... Mama, he sortit de la tele amb una nòvia, mira, ara sortirà per la tele, la podem mirar junts. Clar, és que, o sigui, jo en defensa seva diré que... En defensa de la Violeta, de la Violeta, sí. Diré que ells van sortir junts, molt enamorats, després ho van deixar i al cap del temps van tornar. La Violeta ja no estava tan enamorada i de cop li proposen Supervivientes. I allà es va enamorar. Pobre Julen, tot el que tu vulguis, però al final l'amor és l'amor. Tu no dius, no pots saber de qui t'enamoraràs. Si es va enamorar, què ha de fer? Doncs almenys crec que va ser sincera i va tenir els ovaris de deixar-lo. Sí, ho va fer en directe, collons, estava allà. Però vull dir, ni va estar fent tota la tonteria 3 mesos per després marxar i deixar-lo, no, el va deixar i allà es va... I la meva pregunta és, vosaltres, en el supòsit cas d'ara que fóssiu la Violeta, vale? I us trobéssiu en una situació que de cop us enamoreu, deixaríeu a la persona en directe i us posaríeu a desenvolupar la vostra història d'amor davant la càmera? O us intentaríeu contenir fins sortir d'allà? Jo crec que m'intentaria contenir, però sí que és veritat que si et venen 3 mesos per davant amb una persona que t'està A una encantant, illa, que en no una estàs illa, hi ha 4 fent res. persones, 4 ànimes en pena, morts de gana, morts de set, morts del fàstic. Jo crec que és el millor que pots fer en aquest cas. Jo recordo uns brams que el va deixar plorant al màxim, en plan que li feia massa pena estar fent això, però És que a mi en el fons em sembla de valenta. Jo crec que o sigui, no seria tan valenta, però igualment també, com la parella que està fora, està veient que s'està enamorant d'un altre. O sigui, em sembla encara molt més dur això, anar-ho veient cada cop més, però igualment que no et deixi. No, doncs mira, ho deixem i ja està, és que no sé. Però que és duríssim, però és que tot és duríssim. O sigui, ja que la teva parella s'enamori d'un altre és duríssim, per tant ja la solució no sé quina és. Clar. No sé com ho gestionaria. Bàsicament mai em buscaria una parella que pogués acabar anant a Supervivientes. És com anar a la Isla de les Tentaciones, vull dir, és un lloc amb risc. Doncs a preferir que no hi vagi. Supervivientes no és un lloc amb risc, O sigui,
Evidentment pot passar, però és raro que et passi. I al final jo crec que estaven una mica destinats a acabar així. I a mi és una parella que m'agrada, en general. Que actualment tenen 2 filles. Si fos en Julen em desmonto molt heavy, perquè és que clar, a sobre no ho pots parlar, saps? T'estan deixant i és com una carta i que desapareix, saps? Al final dius, vale, i jo què responc? No tinc opinió, no et puc dir res. Una impotència bestial. Jo tinc claríssim que si fos en Julen m'aniria a tancar en una cova i no tornaria de la cova. El meu cas no és d'uns famosos, és d'uns anònims. Ens traslladem a United States, també a Salt Lake City. Això m'ho acabo d'inventar. Els nostres protagonistes d'avui es diuen Sarah i Andrew. Porten 3 anys de relació, estan visquent junts i sobre l'Andrew li ha demanat per casar-se, és a dir, que estan promesos, però encara no tenen el casament com agendat, diguéssim, bueno, estan en aquell moment que tot es posa com a lloc. Ells viuen en un poble com molt petit, Salt Lake City és un poble petit com és Besalú, tothom es coneix. I un dia la Sara comença a veure que l'Andrew està estrany i diu, què li passa al meu estimat? De cop, parlant amb les seves amigues, se'ls acudeix una idea. Fem un perfil fals de Tinder, com que és un poble molt petit, segur que et surten els que estan aquí en el teu costat i el teu nòvio t'està enganyant d'aquestes maneres, així ho podràs descobrir, et quedaràs més tranquil·la, tal. Sara ho va fer pensant que realment doncs, no se'l trobaria. Total, que anar lliscant amb el seu perfil fals que es deia Ashley, anar lliscant, de cop trobo a l'Andrew. S'ha de ser tonto, Andrew, també t'ho dic. S'ha de ser molt somnós. L'Andrew, amb el seu nom, la seva cara, la seva edat, el troba a Tinder. I segur que aquest home va posar les fotos que l'havia fet la seva parella. Perquè Sí, a sobre són així de literal. shorties. Què fa la Sara quan veu això? No sé si sabeu que Tinder té l'opció del super like. Home, i tant. Un super like és un like que tu poses en una persona i en aquella persona li arriba la notificació de que tu li has posat super like. Va posar super like a l'Andrew i van començar a xerrar. Aquí m'aturo un moment perquè o sigui, em sembla fortíssim. Jo si trobés un perfil de Tinder del meu nòvio, Ja s'ha acabat. l'última cosa que faig és posar-me a xerrar amb ell. Creieu que tindríeu la fredor de poder fer això o us vindria un impuls del primer moment anar-li a dir tu, què cartes? No sé, jo No poder sé, sí que jo crec que també. alguna... Ei, què tal? En plan, què fas per aquí? Què busques? Una mica les bases, saps? Jo alguna merda sí, perquè Sí. n'hi ha que són molt... Hi ha persones que encara després de la mentida et continuaran dient que no era així. Vull dir, és prova que dic, no, és que els meus amics va ser un dia de broma que ho van fer i no volia fer res. Els collons. Doncs mira, més proves encara. Clar, S'han clar, de buscar proves a la vida, perquè n'hi ha que si no... Doncs això és el que va fer la Sara, efectivament buscar proves i es va posar a xerrar amb l'Andrew com si fos la Ashley. Van estar un parell de setmanes així, conversa cap amunt, conversa cap avall, fins que les coses van ser prou sèries com per quedar. I la Sara, fake Ashley, va citar a l'Andrew en un bar. Total, que va decidir que el citaria allà i a l'hora de que fos la cita li escriuria un missatge dient-li mira, noia, és que he arribat, m'ha semblat molt lleig, que no t'assemblaves amb res el de les fotos i per tant he marxat i et deixo aquí plantat. El va bloquejar i no el va contestar mai més des del perfil de l'Ashley. A tot això, l'Andrew, molt trist, se'n va anar cap a casa i va trucar a la Sara, la seva nòvia, Sara, carinyo, what are you doing? Anem a sopar. Vine a casa, no sé què. Total, que en aquell moment la Sara va dir marmut de valor i et deixaré, però sense dir-te la veritat. Va anar allà i li va dir, mira, Andrew, és que et vull deixar. La veritat és que últimament et veig molt lleig, molt poc atractiu, molt deixat, no m'agrades gens ni mica i et deixo. I vinga, adeu. I se'n va anar sense dir-li mai més la veritat de que la tia del Tinder havia set ella, de que així l'havia descobert i en un mateix dia 2 ties el van deixar plantat, sent la mateixa, dient-li que era molt lleig. Uau. És una venjança, que és que quan l'he trobat m'ha semblat increïble i jo sé que jo personalment no tindria la freda d'executar-lo. Jo crec que seria la típica que almenys al cap d'un temps
voldria com, que sàpigues que era jo amb la que vas quedar i no vas quedar. Passa que em sembla increïble, és per treure's el barret, o sigui... Sí. És perfecte d'inici a fi. O sigui, uau. No et faré creure, saps, que t'estic deixant per infidel. Sí, no. sí. Lleig Deixat. i deixat i brut. M'encanta. I a sobre que es vagi ell menjant les seves inseguretats. Què he fet Que dos ties li diguin lleig. en un mateix dia. De la vida està molt bé aprendre de les putades que els hi passen als altres. És una mica el que ens ha passat sempre a nosaltres entre nosaltres. Sempre aprens i sempre aprens a fer una millor versió encara, perquè si mai em passa a mi, si mai jo sóc la putíssima Sara, us juro que és que no faré això, faré alguna cosa millorat, la versió plus màxim. No cita en un bar, cita en un altre país. I vés fins allà i després et deixo plantat. Perquè ho volies tot i et vas quedar amb res. És que més, o sigui... Andrew, goodbye. Núria, et toca amb la teva història de la infidelitat. Sí, és un cas que es va anomenar el cas més escandalós d'infidelitat que s'ha investigat mai. Uau. Però s'ha investigat, Sí. Així es va titular. Vale? I es tracta d'una investigació que va fer un detectiu privat. Anem a l'inici de la història. Una persona que li direm Robert, que viu a la Comunitat Valenciana, es anava a casar amb la seva parella, també com abans amb l'Ashley, la Sara i l'Andrew. Es van prometre, val? Però aquest noi tenia sospites de que la seva parella no li era del tot fidel i va contractar a un detectiu privat. Fins aquí tot correcte. Fins aquí... Bueno, fins aquí Tot estem molt loquis. correcte, vull dir, en plan, fins aquí ja planteja't les coses. Bueno, però perquè els sí. homes no saben investigar sols. Ja, necessiten va, és ajuda, com però, vaig no a passa pagar algú... Bueno, Un dia, un amic d'en Robert li diu mira, que sàpigues que un amic del nostre grup d'amics tindrà una cita amb la Julieta. Li he posat nom de Julieta, val? A la seva parella. En fi, que el detectiu privat va dir vale, agafo la informació del dia i l'hora i m'ho buscaré. Però una cita, Una cita... en plan, una trobada, Una trobada, sí. però la dona. Sí, la Julieta amb un amic d'en Robert. La Julieta és la dona d'en Robert, Sí. Vale. No, encara no dona, promesa. En fi. Vale. Efectivament, troba signes d'infidelitat, val? No sé exactament quins, però infidelitats vàries. Segueixen passant les setmanes. En Robert no li diu res a la Julieta, val? Viuen junts i no li comenta absolutament res. El senyor investigador privat acaba trobant 4 infidelitats amb 4 persones del seu grup d'amics, val? O sigui, del mateix grup d'amics d'en Del Robert. mateix grup d'amics! Però una cosa, però com t'has d'anar a casar amb una persona que t'estàs marrenyant amb 4 dels seus amics? Sí. I els amics que eren més víbores que amics. són els típics que en el casament follen amb la que s'està casant. Bueno, sí. I els hi dona morbo. Abans, després. En fi, Sí. seguim. En Robert, quan ja tenia 4 infidelitats, va dir, mira, investigador, no cal pas que et pagui més, ja ho tinc clar, amb aquesta persona no m'hi casaré. Però, com és que aquest cas es va fer tan conegut? Doncs sí, per la venjança d'en Robert. Què va fer en Robert? En Robert va deixar que passessin els mesos. Va preparar tot el seu casament. Uau, és que això és El dia Uau, del uau. comiat de solter va reunir a tots els seus amics, entre ells 5 persones, perquè al final eren 5, Uau. amb les que la Julieta havia fet cosetes. Estaven a un restaurant sopant i en Robert va decidir agafar un projector i el projector començar a passar totes les imatges i tots els vídeos que el detectiu privat havia fet dels seus amics amb la Julieta. Llavors va marxar i els va deixar allà. I Però la es va Julieta hi casar. era? No, la Julieta no hi era. Tio, però vaya merda! O sigui, Així la s'acaba la venjança va història. ser amb els amics, Sí. que també s'ho mereixen, però molt millor amb la família de la Julieta. La Julieta i no hi ha més Clar, explicació. jo el que hagués fet és, en l'altar, Jo he vist allò que has de algo fer que els votos, o no sé com cony es diu, que estàs És allà fort. parlant, rotllo dir, faré uns agraïments d'en Pasqual perquè et vas follar la Julieta, Uau, no sé però qui, allà com a davant de tothom. Això és molt utòpic, Jo no ho faria. No esperaria tenir tota la meva família i fer això. A veure, jo no ho Passa faria, abans. però sí que seria més èpic. Algo així tot el vídeo, tingut això? Perfecte.
A mi em sembla que has desaprofitat una oportunitat molt gran. Tio, tens tota la documentació, fes la preboda, saps què et vull dir? Fes en algun moment on la dona passi vergonya, Però, també. Noia, aquest home estava destrossat, ha perdut Ai, tots sí. els seus amics i a la seva persona que es pensava que era la Home, dona de la però- seva vida. Però els seus amics És no que la és gent un, està tonta, són tio. 5. Què us passa? Però en quin moment en Robert, pobre, podrà tornar a confiar? Els amics ho sabien que passava això entre no tots? No sé Però és tanta que has d'haver triat informació. molt malament els amics. En plan, Hòstia, molt. Probablement. tots. Us porto un altre cas. És el TikTok Haz tu magia, ¿vale? TikTok Haz tu magia, la noia també americana se'n va a Texas, crec, ole ole, fiesta fiesta, i la amiga penja TikTok Haz tu magia, la meva amiga va trobar ahir en aquesta festa aquest lloc, aquest dia, la seva ànima bessona, va penjar vídeos on semblava que es feien petonets per aquí, van estar com tota la nit així ballant, tal, no sé quantos. Qui comenta el vídeo? La dona d'en Mike. I comenta, No. la teva ànima bessona té dona i fills. Ets molt tonto, perquè en Mike estava veient que l'estaven gravant. O sigui, jo no sé, vale? Potser t'imagines... No t'imagines que ho penjaran al TikTok i Ja, que es tia, farà però és que jo viral? tampoc em deixo gravar, crec, si estic sent infidel. Vull dir, has de ser també molt tonto, no? Bueno, és que la moralina és que és igual, si algú et vol ser infidel, Hòstia. és igual si tens fills, estàs casat, vius amb aquesta persona, tot que ho serà. En Mike se'n va anar allà de En festa amb Mike- els seus amics i a sobre... En Mike que vagi a cuidar els seus fills, per Literal. començar. No, estem fatal. I la comunitat de TikTok És que comentant TikTok és genial. rompe hogares, és fatal, no sé què, que dius, aquesta pobra nena només es pensava que trobaria la seva ànima bessona. Sí, no Clar. sabia gens que en Mike tenia dona i fills. Però Terrible. TikTok és increïble, Uau. perquè ara també és com dos ties pengen un vídeo. Si el teu nòvio va sortir aquest cap de setmana a Sí, sí, sí. Titus i anava vestit tal, que sàpigues que es va tirar una tia i li va dir que no sé què. Això n'he vist Això és moltíssims, estar Vaig sentir el tren en plan, coses d'aquest nivell, Vaig sentir que t'han cardat el pal, tio. És molt puto fort. No, però vull dir, jo preferiria o no enterar-me'n d'aquestes maneres. Hòstia, però és que és mortal, lo de TikTok Haz tu magia i veus el És teu molt home. Fins aquí el spoiling de ti, Sí. donant-vos el te que mereixeu. Us ha agradat el vídeo? Us ha agradat que féssim marro? Voleu que fem una segona part o que fem Sí. marro d'altres coses? Un altre dia també Comenteu. podríem parlar del que opinem en general de les infidelitats, perquè hem comentat marros, però Clar, tampoc hem clar, parlat del que pensem de les infidelitats. Clar, o de què és una infidelitat, on està el límit de què sí, què no. A vosaltres Fins us han aquí. set infidels? Voleu explicar les vostres versions? Uf, jo no acabaria mai, Com hem vist amb aquestes històries, si et volen cardar el pal, et cardaran el pal. La meva perspectiva és, viu tranquil·la, tu en el fons fes cas a la teva intuïció, perquè saps amb la persona amb la que estàs. I ja està, i si algun dia te n'enteres que t'ha quedat el pal, doncs mira, el que has viscut feliç no t'ho treu ningú, i ja està. Que així a la vida, si no què hem de fer? I sigueu com la Violeta i abans de cardar el pal, deixeu-los encara que sigui per la tele. Adeu, xutxets!